Hola, què tal, nois? Avui ens hem desplaçat fins a Alaska. No teníem gran cosa a fer. Segueix-me, segueix-me. Aquí, a Alaska, hi ha uns catalans que celebren el Sant Joan. Sí, així tal com us sembla. Com senten aquí els petardos, endavant, endavant. Ens desplacem fins al lloc on prepararan la foguera. Aquí, el 23 a Sant Joan. Estan una mica gamberros celebrant el Sant Joan aquí a Alaska. Seguim. Cuidado! Bueno, veiem com els petardos els hi fan llufa. Us ha fet llufa. Ai! Bueno, o sigui que aquí a Alaska també celebreu el Sant Joan. Ai! Aviam, una pregunta. Des de quan... Sisplau, un moment. Digues, senyor. Ho heu fet sempre? Sempre? Home, això és una tradició que ve de pares a fills, saps? Ai! I això no fa res, no fa res. No fa res. Escolti'm, Jo la bossa, jo. i la foguera, quan saltaran la foguera? La foguera! Vinga, enfoca la foguera. Saltem la foguera, Vinga, atenció, saltaran la foguera, no Va, s'encén. salta la foguera! Ara s'encén la Salta la foguera! Salta la foguera! Salta la foguera! Jo saltaré la foguera. Salta la foguera! Salta la foguera! Vinga aquí! És impressionant que bé que s'ho salten. És impressionant. La festa a Alaska de Sant Joan. Porta la bossa! Aviam, ens podíem fer la traca final. La traca final! Sí. La traca final! La traca final, bueno, para un moment que ens fan la traca final. Atenció, perquè està preparant la gran traca final. Aquí la veiem. Hi ha molta expectació amb aquesta traca. Això sí que manxa. Una expectació, ens en retirem perquè estan a punt, ens en retirem. A lo millor pot ser perillós, pot ser molt perillós. Estan a punt de fer la traca que conclourà aquest acte de Sant Joan aquí a Alaska. És un moment de màxima tensió. Aviam, quines paraules es diuen? Patarà fort, patarà fort. Sisplau, només concentreu. Concentració, demanen concentració. Atenció, hi ha mesures de precaució perquè aquesta taca pot ser molt forta i és possible que falli molt, perquè no sé, no ho veig gaire segur. Atenció, estan preparant-ho. Ja li foten foc, atenció, és el moment. És tipus campanades de cap d'any, però en Sant Joan. Ja s'encén, senyores i senyors. Ja s'encén la traca final. Atenció, quina traca! Oi! La taca final ha patat! La taca final